El que va passar a València és el que passa tots els anys per aquesta data i ningú de vostès estaven. Ni el senyor Juan Giner, ningú membre del grup popular municipal estava en València. Quan va passar el grup Compromís i com passa tots els anys, quan passen els militants del grup Compromís que no porten ninguna bandera, porten unes banderoles de plàstic que posa Compromís, els insults i les agressions són reiterades, no solament este any, tots els anys, amb la impunitat absoluta del delegat de govern i sobretot de qui ha gestionat el poder i les forces i cossos de seguretat de l'Estat els darrers anys. Sempre, no solament este any, sempre en la processó del matí, perquè el PP durant els darrers 20 anys ha volgut quedar-se la processó cívica del 9 d'octubre com a pròpia. I com que ells no són de banderes ni pancartes, ja tenen aquí enviar a aquest tipus de manifestacions. Vostès han preferit triar la via de la força i la repressió, intentant tallar i coaccionar qualsevol reivindicació dels drets més legítims emparant-se en una Constitució que interpreten al seu antull i amb un Tribunal Constitucional que només treballa de guàrdia quan vostès tenen interès. I això ho estem veient cada dia a Catalunya i ho veurem amb la resta de l'estat espanyol, amb totes aquelles autonomies que no vulguin fer complir els interessos i en aquest cas sí, partidistes del Partit Popular. I clar, si a tot això sumem la impotència i la vergonya que estaven patint vostès a Madrid pel referèndum que no es va celebrar a Catalunya, ho tenim servidet en una safata de plata. A pels valencians, com sempre han fet des de Madrid. Quan hi ha algun problema en algun territori de l'Estat, acabem pagant-ho nosaltres. El Popular té una cosa que és molt trista, que es diu autoodi. Ni parlen la nostra llengua, ni l'estimen, ni la defensen. I això és el que va passar el 9 d'octubre. El que passa tots els anys, que el que s'autoodien envien els seus cachorros, li ho diré en castellà perquè m'entenga perfectament, perquè abans sembla que no ha sentit bé la meva última frase, a pegar bofetades. Ixa és la realitat. Bé, demanem la dimissió del delegat de govern perquè no ha estat a l'altura de les circumstàncies, perquè evidentment no va defensar els drets d'aquelles persones que es manifestaven de manera pacífica amb independència de que s'incorporara o no determinats partits polítics que a vostès no sé per què els produeixen d'entera, no entenc per què, perquè la manifestació era en tot cas legalitzar i pacífica i poden acudir a aquestes manifestacions que són legals i pacífiques qualsevol persona. Per tant, se va permetre la contramanifestació de grups d'extrema dreta que van actuar de manera violenta i que van quedar totalment impunes pels seus actes. Només davant les mobilitzacions socials, només davant de les denúncies, la delegació de govern i la fiscalia han començat a fer una investigació, quan havien passat ni una detenció en el moment dels fets, ni una detenció. I molts dels nostres companys i companyes van tindre que anar custodiats i no van poder fer l'ofrena davant de Jaume I perquè estava ocupat il·legalment. Ni una detenció en el 9 d'octubre. Simplement nosaltres mantindrem el nostre vot a favor i el que volem evidentment és que quan un delegat del govern utilitza les forces i cossos de seguretat al seu antull ha de presentar la seva dimissió. Gràcies.